Ara parlem amb una persona que ve a desmuntar les boles pròpies de l'edat mitjana, com això de als 30 podràs permetre't comprar-te una casa o amb 40 tindràs més facilitats econòmiques per a criar fills. Endavant, Frederic Aparici, amb Trencant Tòpics. Mira, ens posa una música dolceta de sintonia per a després al començar a pegar nesples ahí. Provocar que me pugi l'atenció. A dreta i a esquerra. He de dir que estic en medicació per la teva culpa, Frederic. Això és veritat. Bueno, bon dia a totes i tots. Bon Molt dia. bon dia. Jo he de dir-vos, per lo que comentava abans Susa, que qualsevol passat no va ser millor, eh? Vull dir, a l'edat mitjana també hi havia problemes per accedir a la vivenda. Ostres! Que m'han Sí. dit que ja t'hi va rebent a pedraes. Sí, però millor no anem a Has obrir tingut ixe algun meló. No, problemeta? no. No soc el l'únic que passa- que li crees així atenció? No, el que passa és que uno no es lleva l'ofici d'historiador, no Clar. se'l pot llevar de sobre, i llavors fins i tot quan va de civil pel carrer se troba coses que clamen al cel i no pot deixar de No patis. alçar la veu. Ja saps que en estos temps això de la ciència està molt discutit. Sí, i de fet, bueno, anem a tractar un tema que té a veure un poquet amb això de la ciència, perquè avui veurem que tenen a veure Colom, el Quixot i Los Sopranos. Ostres, Ho Colom, el conté Quixot al final. i Los Sopranos. Això és un combinat. Prepares uns còctels meravellosos, Frederic? Però bé, ens havien dit que trencaries un mite sobre el Sí, terraplanisme. això ens havien dit a la redacció. Sí, però és que fa un poquet de calor així, vaig a llevar-me la cassola. Endavant, és que has vingut molt abrigat. Sí. ja veus. Tu no saps què fa... Ai, calor. per favor, que Mira-lo, porta una que samarreta s'ha fet una amb samarreta. l'etiqueta de Trencant Tòpics. Jo en vull Clar. una i ens la posem quan Sí, vinga mare Frederic, meua. per favor. Això què és? El marxandatge. Quina barbaritat. Estava previst. Ens ha fet un striptease, així poseu l'streaming, oyentes. Sí, jo no volia demanar cap cançó per no trencar el fil de la conversa, però sí, és que se me va córrer i vaig dir, che, per què no? I per què no? I em vaig llançar i vaig parlar a més de l'Aruchar, que són de la Diània, Sí, Molt sí. bé. i van dir, vinga, va, doncs fem-ho, i ho van fer. Meravella. Trencant Ahí el Tòpics. tens. Val, doncs, efectivament, anem a trencar un toc. I tinc una pregunta per a Ramir. Ramir. A veure, qui va dir que la Terra era plana? Doncs seria algú a l'edat mitjana, no? Antiguitat, dic jo. No. No? No? Perquè, de fet, Mira, vaig a reformular-vos... Ja comencem. Ja comencem. Ja comencem. Diré més, qui va dir que a l'edat mitjana havien dit que la Terra era plana? Oi, que enrevessat això, Oh. per favor, a veure. Sí, sona A veure. com aquella cançó de com li diuen aquell, de La Oreja de Van Gogh. Dicen que han dicho. Sí, però vols dir que no pensaven que la Terra no era plana? Efectivament. No. A l'edat mitjana, diguem-ho ras i clar, a l'edat mitjana se sabia perfectament que la Terra era redona. Frederic, no. Però ahir sí que no passa. Sí, Vull i dir, de fet... Porta moltes Anem a setmanes veure, menjant-me moltes anem a coses, veure. però així no passa. Que després van cremar a un senyor per allò, Ahir, gràcies. A quin senyor? a Galileo, no? No, A veure, me- no? Era Galileo, no? Sí, però val. Però no. No va per ahí, Que, a veure, a l'edat mitjana se sabia des de l'antiguitat que la Terra era redona. El que passa Va. és que després va arribar època contemporània. Van arribar els romàntics. Van arribar, particularment, el que va vindre és Washington Irving, Washington Irving, el de Los cuentos de l'Alhambra. Ahà. De fet, Washington també dona nom a una varietat de taronges, a la Washingtona. Mira. Washington. Sí, Washingtona, la novel·lina Washingtona. Bé, que me'n vaig per les files. I després parlarem de Washington Irving també una altra vegada, però és una pel·lícula en concret la que dona a difondre esta Una idea. pel·lícula que segur que és meravellosa. Una pel·lícula... I vas a destrossar. No, és una pel·lícula en la qual un personatge que està molt de moda, que és el Ridley Scott, també està al darrere. Ridley. La pel·lícula ja té Molt bé. 30 anys, és 1492, Home, una meravella. una meravella amb Gerard Depardieu de Totalment. jove i Sigmund Weaver, o com se pronuncia això. Sigourney Weaver. Molt bé. Sigourney Oh, Weaver. mira com la coneixes La del seu prota temps. d'Alien, Sí, clar. la prota d'Alien, efectivament, Sí. ahir m'has vist. Bueno, pues en la pel·lícula és un farcit de tòpics Ja contra estem. l'edat mitjana que jo he arribat a sospitar que Ramir estava darrere del guió. De m'hauria agradat. Perquè Però va ser tot un fixa't- èxit. Però Jo no has sé dit que té 30 anys, vull dir, seria Jo un no sé guionista molt precoç. què tens en Rami. contra de 1492. Mira, No ho jo sé. te diré que el millor de la pel·lícula és la banda sonora que la va fer Vangelis, Sí, Vangelis. o totalment. Vangelis, sí, que, per cert, era cosí de Amy Roussos. Se'n El recordeu de Demi Roussos? Clar, Sí, Sí. jo quan em poso roba ampla, el que passa és que la gent no el conec. Com- Jo, sí, home, jo sí. soc molt grandota i dic, mira, això no, perquè quan es porta l'oversize, això, jo dic, això Exacte. no, que sembla de mis russos. I
pensar em fa la gent, qui és Demi Russo? Clar, qui és? Comodíssima la moda de Demi Russos. Que un dia podrien tencar Top Pix també amb aquesta cançoneta, no? L'Esmol Fill de 4 anys ja se la sabe. Que no parla de Ahí t'ho dic triqui-triqui? tot. Bueno. Bueno, pues com dia, esta pel·lícula és un recull de tòpics contra l'edat mitjana en la qual se presenta al senyor Gerard Depardieu, se'l presenta com un científic avançat al seu temps, que lluita contra l'Església, que és això, no? La religió... No és Astèrix, Obèlix. Obèlix era Encara no. Dóna-li la mà a Francisco Camps. Aquesta foto mítica. No. Llavors, com deia, és això, no? Ixos tòpics, que la Inquisició, el retard, l'anquilosament... I el cas és que la pel·lícula, pues, en efecte, no representa bé tots estos... este saber que ja existia No pot ser, Frederic. a l'època. No pot ser que m'ho facis cada dia. De fet, per a ser justos i donar-li un poc la raó a Ramir, que no se mos afona. Gràcies. Per a ser justos, hi ha un fragment en què sí que reconeix que se sabia que la Terra era redona. ¿Podemos escoltar-ho, Patri, por favor? ¿Podemos escoltar-ho? Por desgracia, señor Colón, ahí es precisamente donde nuestras opiniones difieren. ¿Conocéis la obra de Aristóteles, de Atóstenes, de Ptolomeo? Eratóstenes. Sí, el cas és que, com dic, el que estava en disputa no era que la Terra fora plana o redona, sinó que el que se discutia era la distància que hi havia des de la península Ibèrica fins a arribar a les Índies on se trobaven les espècies i Colom esperava trencar així el control que feien els intermediaris del comerç. Perquè avui, com ahir, pues el problema el generen els intermediaris, que pugen el preu de les coses... Gunflen. Clar, després el preu en origen, això no té res a veure amb el que paga el consumidor. D'alguna manera t'has de guanyar la vida, i si eres intermediari, eres intermediari. Estàs defensant els intermediaris? Perdona. És que no, jo ja... És que no te pega res, no? Ja està bé. No, el que anava a dir és això, no? Que en la pel·lícula en realitat sí que s'esmenta, però l'ambient general és això, que l'edat mitjana és el retard quan és totalment el contrari, no? L'edat mitjana se creen les universitats que són un centre de saber i un centre de progrés. Llavors, on està el problema? On està el problema? Qui és el que crea... Qui és la mala persona? Tu eres el que crea problemes. Tu, sempre que vens. Això ja m'ho han dit alguns i algunes. El cas és que, com deia, va ser Washington Irving, que va ser, com dic, un romàntic, doncs, en el seu afany de crear mites i de crear, pues això, un ambient no sé, romàntic, valga la Però redundància. romàntic d'amor. No, romàntic de xungo, romàntic de retard, de costums anquilosades en el temps. Doncs va publicar el 1828 un llibret sobre la biografia de Colom, que en realitat no és una biografia històrica, sinó una biografia novel·lada, i a partir d'ahir doncs, se va estendre... ell va crear un diàleg fictici, totalment fictici, més fictici encara que el que hem escoltat, sobre els diversos pensadors savis que tenia, consultors, diríem avui en dia, a la monarquia hispànica, i per altre costat ell, i llavors va crear un relat fictici on li discutien que poguera arribar-se a les illes a través d'una nova ruta. Però, com deia, ja va ser a l'antiguitat quan se va establir que la Terra era redona. Pitàgores, Plató, Aristòtil i Eratòstenes fins i tot va arribar a mesurar la circunferència de la Terra. Ell va establir que la Terra mesurava al voltant de 250.000 estadis, que, bueno, l'estadi... Ara entenc la referència de les mesures en camps de futbol. Eratòstenes tot. No eren camps de futbol, és en Santiago Bernabéus. Me cachis. És diferent, No, és que el problema, fins i tot, és que els estadis no se sap exactament quan mesuraven. Però els historiadors de la ciència han pogut establir que Eratòstenes només se'n va anar un 10%. Un 10%. Vull dir, doncs és una aproximació molt bé. Molt bona, sense GPS ni res. Després, els pares de l'Església, com Sant Agustí d'Hipona, pues, varen vindre a recollir tot aquell saber i no el varen contradir, no el varen posar en qüestionament, entre d'altres coses perquè tampoc els interessava massa aquestes qüestions de la natura. I clar, arribem a l'edat mitjana on hi havia un gruix de la població que pues, no li importava massa. A la gent de Vila-real, a la gent de... Per no dir això jo que jo vull dir, però Ramir no. Gandia. No. Jo no l'he dit, jo no l'he dit. Estàvem millorant un poquet. València. No li interessava exactament si la Terra era plana o redona, però els
els intel·lectuals sí que sabien que la Terra era redona. Va aparèixer algun despistat, un tal... Un despistat. Sí, Ah, Cosmas Indocopleustes, que planteja... Un referent. Sí, efectivament. Jo d'este no havia escoltat parlar. No, perquè a la gent que crea problemes, a la gent que desdibuixa la ciència no n'hi ha que donar-li publicitat. Jo estic fent-ho així per seguir el fil, no? Però ell planteja que la Terra era plana al segle VI. I que, clar, i la gent que fa, vull dir, colar la pues, proposta o Nicolà Reis, que dia l'acudit aquell. Era dolent també, Sí. També t'ho vull dir. Com deia, totes aquestes propostes fracassaren i de fet el Nicolàs no, Cosmas, li havia dit Nicolàs. El Cosmas va intentar, va tindre alguns seguidors, però els terraplenistes de l'edat mitjana doncs, no varen arribar a cap lloc. Però està molt bé, no? Sí, però vull dir-te... Terraplanistes. Gent que qüestiona les coses ha d'haver, no? Sí que ha d'haver, i sempre hi ha hagut, per el que I està tant. explicant-nos. Però, escolta, tornant a Colom, on anava Colom? A veure, contant Això és el més interessant de tot. Colom el que pretenia era arribar a les Índies, a la zona de producció de les espècies, per tal, com dèiem abans, evitar els especuladors, els intermediaris, i d'aquesta manera pues, forma part d'aquest context propi de l'edat mitjana, això sí que és propi i no és cap tòpic. Veus? Que són les espècies, que per cert, aprofite per a dir que les espècies no servien per a amagar el sabor de la carn en dolent estat de conservació. Com que no? No. Però si ho faig jo encara. Vull dir... No. Aneu a veure, és una qüestió de diners, és una qüestió econòmica. Les espècies eren molt més cares que la carn, perquè la gent podia menjar carn. Però, i llavors, per tant, no anava a esmerçar diners en espècies per a algo més barat que era la carn. Si la carn està en dolent estat, la tires i te'n compres... Compres una altra vaca i ja està. Clar, és que la carn no era això. Són molt gastadorets vosaltres, perquè veig. Per moure l'economia. I després no vols intermediaris. 2 minuts tens, deixeu de discutir perquè li queden 2 minuts a Frederic i això s'ha de resoldre. No resoldre el dubte. El deute l'estàs creant. Bueno, com anava a dir, Colom en realitat és com el Quixot o Los Sopranos. És a dir, el millor final per a un llibre de les novel·les de cavalleries és sens dubte el Colom, el Quixot. Una comparació així, no poc agafada en pinces. Els Sopranos són el millor final per a les sèries de màfia. I Colom, el viatge de Colom i el descobriment d'un nou continent era la fi d'eixa època, d'eixa era de les espècies. Perquè el que pretenia Colom, com deia, era arribar a aquesta nova ruta. Amb el nou continent van arribar productes nous, alerta, productes que abans no existien en Europa, com el pimentó, la pebrera o la batxoca, segons d'on eres, li pots dir. No existien els moniatos, però des de llavors estem inundats de moniatos. No me mires, Frederic, perdona. I les carabasses, ja hi havia carabasses de violí, carabasses de cacauet, podem dir, que per cert, els cacauets també venen d'Amèrica, i el que van arribar són les carabasses redones. Les de fer bunyols i tots. Les de Halloween. Sí, no volia dir jo això. Però el cas és que amb el descobriment d'un nou món van arribar nous productes que ja podem incloure, però que no hem d'incloure en cap ambient romà. En cap Belém, vols dir? En cap Belém. Ah, val, ja ho entenc. Frederic, moltes gràcies. Tu no li dones les gràcies, perquè tu estàs ara destrossat. Una cançoneta que es diu Roma, dels Manel. D'un disc, Els millors professors europeus, que no sé si Frederic està entre ells. Ui, vinga. 13 anys que té el disc. Anem al butlletí. Plenes d'oli